fora de parlar amb els de la teua edat, res no vares aprendre a escola. Ni el nom dels arbres del teu paisatge, ni el nom de les flors que veies, ni el nom dels ocells del teu món, ni la teua pròpia llengua. A escola et robaven la memòria, feien mentida del present. La vida es quedava a la porta mentre entraven cadàvers de pocs anys. Oblit del tron, oblit del tro, de la pluja i del bon temps, oblit del món del treball y del estudi, por el imperio hacia Dios. Desde el carrer blanc d'Aixàtiva. Qui em rescabalarà dels meus anys de desinformació